Qui, si no foll, d'Ausiàs Marc. Qui, si no foll, demana si m'enyor, essent absent d'aquella qui em fa viure. Si no plor, qui és lo qui em veu riure, si bé no pas contínua dolor? Tots mos delits en nu he transportat. Amor, li plau a mi fer aquest canvi. Lo món no té res valent lo recanvi de l'esperant lo bé tan desitjat. Tant és lo bé que més davant posat que, sens dolor, visc aquell esperant. Si no la tinc, seré tan malament que en aquest món infern hauré trobat. Contentament la una part m'adona, per l'altra és ma vida tribulada. Amb mort està en balança posada, tement que por m'esperança confona. De punt en punt m'esperança em abandona, e venç-me por d'aquell mal que jo em tem. Qui és aquell, amb poca mar extrem, que seguretat prenga per companyona? Per molt amar en altre mi transport, sí que és serpents tot la persona aquella. Seria el món una gran meravella que no hagués por de la mala sort. Viure en delit porta'm si por de mort, car d'aquell és enemic sobirà. Si a mort delit ja m'és portar, jo sóc aquell que em puc fer lo report. O mort, qui ets de tots vens envejosa, i en tal voler te segueix la fortuna, que escuna prec que m'ho deu llei alguna, no ressemblant a la qui més damnosa. Saber sa pot ma vida perillosa, que en mans d'enemics tan mortals. Pobres i rics senten sos aspres mals, i cascú d'ells amb manera orgullosa. Seguesc amb mi tots los que amaran. Mon ris o plor, qualque d'ells me segueixa, car jo son prest de tastar fel o bresca per los qui mal o bé d'amor prendran. Llir entre cars, passions d'amor fan tembre i fiar estar dins un hostal. De gran remor d'optar un punt no cal, i guai d'aquells que entre llurs mans estan. Heu escoltat Qui, si no foll, d'Ausiàs Marc.